va passar del drama de la guerra a l'humor, de la presó a la llibertat, de la pobresa a l'èxit i els diners. Hila odiava la guerra, però va ser un gran soldat de l'humor. Ja de nano era el graciós de la classe. A un professor, el Hila, li va enganxar al darrere de la sotana un cartell que deia «Peligro de pedo». Era un nen bromista i que s'entretenia fàcilment. Jugava amb dues agulles d'estendre la roba. Les feia parlar entre elles, com si fossin soldats, dient-se «Es el enemigo? Que se ponga!». Us sona, oi? Doncs així és com va néixer aquesta mítica frase. «Es el enemigo? Ustedes podrían parar la guerra un momento». En Hila no tenia cap problema en parlar amb l'enemic. De fet, durant la guerra, es va fer amic d'un enemic. Sí? Una nit, mentre feia guàrdia, va sentir que un soldat a l'altre bàndol, que també feia guàrdia, cantava. Al Hila li devia semblar tan simpàtic que va començar a xerrar amb ell. I a partir d'aleshores feien coincidir les guàrdies i s'explicaven la vida. Però no es van trobar mai. Va ser un enemic platònic. Quan feia broma de l'absurd de la guerra, en Hila sabia el que es deia. Mireu, el Hila a la guerra es va salvar pels pèls. El van capturar a Còrdoba i el van afusellar. Sí, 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 el van afusellar. Però com que els falangistes anaven borratxos, van disparar el tum-tum. El Hila es va fer el mort. Després de la guerra va arribar l'èxit de les seves vinyetes a la Codorniz i, sobretot, dels seus monòlegs al teatre. Era tan exigent que duia una llibreta on puntuava les seves actuacions, però també puntuava el públic i val a dir que el públic català era el que solia treure millor nota. En Hila agradava a tothom, fins i tot a la dona del Generalíssimo. Per això, de cop i volta, es va trobar actuant davant les autoridades per commemorar l'Alzamiento Nacional contra el qual ell havia lluitat. Això sí, no sabem si Franco va entendre els dobles sentits ni quina nota li va posar en Hila com a públic. Estados Unidos, qué país. Nueva York, qué ciudad, qué edificios. Y qué tráfico. Un día leí en un periódico una estadística que decía según las estadísticas, cada 5 minutos en la ciudad de Nueva York un hombre es atropellado por un coche. ¿Qué dije yo? Joder, pobre hombre, ¿cómo estará? Pa, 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 pa. A veure, però jo hi ha una cosa que no entenc, perquè el Hila Manu deia que per entendre l'humor català s'havia de ser català. Això és veritat? Per entendre els acudits de peatges, sí que cal. Jo de fons no m'hi fico perquè jo no soc català, perquè diuen que és català el que viu i treballa a Catalunya. I jo no treballo a Catalunya. Jo no treballo enlloc, de fet. Jo no foto ni brot. Però vostè viu a Catalunya? Sí, bueno, viure no. Jo sobrevisc, que és diferent. O sigui que ni per un costat ni per l'altre. Per cert, ell d'on era? D'aquí o d'allà? No, el Hila es va fer a Madrid, el que passa que va triomfar a Catalunya. Era com el Luis Enrique de l'humor. Les diu bones, també, ell, eh? És que és bo, és bo. Trobo que us feu molta gràcia l'una a l'altra. És bo, ell és molt més bo que jo. Mira, el Xotis, mira. No, és que es veu tan diferent el món des d'aquí que des d'allà. Vull dir, i la distància tampoc és tan gran. Són 600 quilòmetres, saps? Però, clar, allà hi ha coses a mi que em sorprenen. Com, per exemple, els entrepans de calamars. Que dius, el calamar ja està fregit, ja té farina, saps? Allò ho fregeixen. Llavors hi posen pa, que també és més farina. Que dius, farina, més farina, pam, com pan, com pan. Saps què vull dir-te? I després nosaltres som el raret, saps què vull dir-te? Perquè demanem pa amb tomàquet allà on anem. Perquè jo sempre demano pa amb tomàquet. És aquella cosa de... Em posa pa amb tomàquet, que allà hi diuen pa amb tomàquet. Que dius, pa amb tomàquet, que sembla un déu d'aquests, saps? Azteca, que dius, la piràmide de pa amb tomàquet, que també és pa amb tomàquet allà, que dius, no, pa amb tomàquet, els he dit mil vegades, pa amb tomàquet. I ells, ah, català, doncs sí, soc català. Què passa? No passa res, soc català, no passa res. Soc català, és que també... És que jo reivindico el pa amb tomàquet com... Per mi és una cosa com la pàtria portàtil, saps què vull dir-te? Per mi és el cordó umbilical que em manté unit a Catalunya. Jo quan arribo a Catalunya diu, pa amb... Jo reclamo la creu de Sant Jordi pel pa amb tomàquet. I un altre dia parlarem dels calçots. En fi, en Hila va triomfar a Catalunya i nosaltres hem viatjat fins a Madrid per parlar amb gent que ha fet el camí invers, és a dir, catalans que han triomfat allà. I així ho dic. Molt bé, ara ho soc molt bé. Hila era un madrileny de Chamberí que va triomfar a Catalunya, però que els catalans van fer més nostre que el pa amb tomàquet. Passa el mateix en la situació inversa, amb els catalans que treballen a Madrid? Poden evitar que els vegin abans que res com a catalans? Pujo a l'AVE per saber què en pensen els catalans que triomfen professionalment a Madrid. Vull esbrinar si a la capital els han fet més seus que el Chocolate con Porros. Home, Fran, hombre, hombre. Bona. T'he fet cafè i tot.
Moltes gràcies. Esteu aquí, com si fos casa teva, sí. Molt bé. Escolta, bueno, és casa meva, en realitat. Ah, alerta. Això és casa teva. Això és casa meva. Tu passo aquí moltes hores, nen. Sí. Jo vaig néixer a Barcelona, però vaig créixer a València. Jo, jo dic que sóc mediterrània. M'encanta la primavera al Mediterrani, però podria ser de València, de Barcelona, de Tunis, d'Itàlia, d'on fos. Però tu saps la d'anys que fa que jo no parlo diàriament català? Ara, he de fer traducció simultània a mi mateix per parlar amb tu. Els meus fills són madrilenys i no saben català. És culpa meva, perquè jo, abans que naixés el primer, jo tenia la intenció de parlar en català. Però és que el bilingüisme va molt bé. Sí, sí, però no em surt. Te'n recordes que fa anys l'Esperanza Aguirre va dir que hi hauria col·legis on es podria aprendre català? Sí. Ella ho va dir, però no es va fer mai, No. Tu t'oblides que ets catalana? No. Jo no me n'oblido mai, que sóc catalana. Primer, perquè la meva llengua materna és el català. Sí. Jo, per dintre, penso en català. Sí. Quan estic a Madrid, intento pensar en castellà, i visc molt amb el castellà, però, clar, jo no me'n puc oblidar mai, que sóc catalana. Quan vas arribar aquí, a Madrid? L'any 92. Coi! Sí. No em sento tampoc ni d'aquí ni d'allà, em sento molt català, però sempre de fet que Barcelona és una ciutat per viure i Madrid és una ciutat per treballar. A mi m'agrada més la competitivitat, m'agrada la baralla, no? Estrès, l'estrès. Estrès positiu, que es diu, no? M'agrada molt. Ah, sí? I crec que aquí a Madrid la gent viu per treballar, no? Aleshores, em diverteix molt això. Aquí a Madrid hi ha molta gent de tot arreu i aleshores es genera aquesta dinàmica de seguida de sortir, de fer pinya. És molt normal entrar en un bar i que la gent parli amb tu sense conèixer-te. I tu la gent saben aquí a Madrid que ets català? Sí. Tothom. Aquí funcionen molt les bromes de dir soc un català rata i per tant no convido i no tinc diners. Això funciona aquí. Jo he convidat a molts més madrilenys que madrilenys m'hagin convidat a mi. Hombre, qué generosa eres para ser catalana, que això... Fa ràbia. Fum bastant, O qué simpàtica eres para ser catalana. Això és un clàssic de Yerioi que ens hem sentit tots els... Tu segur que te l'has sentit 20 vegades. I com això, algun comentari més? O vaya una la que veis liado los catalanes. Si tu ets català, sí. A Madrid ets català. Sí. I seràs el català. Sí. I si ets sevillà, sí. Seràs el sevillà. Sí. I al sevillà li diran, Quillo! I a nosaltres? Trabajamos. I a nosaltres ens diuen... Què ens diuen? Ah. Cataloneta! I tu has notat que t'han acollit amb els braços oberts? Mira, sí, ser català no desperta d'entrada grans simpaties, especialment ara, però mai, en general. Però sí que desperta un immens respecte, sobretot respecte professional, fins i tot exagerat, Jo recordo la primera vegada que hi vaig anar, que a més em van donar un programa que era nou i vaig pensar, deu haver-hi 25 que em volen matar. I vaig arribar i vaig dir, bueno, qui està enfadat aquí perquè no té aquest programa? I em van dir, no, claro, cuando dijeron que venía alguien de Cataluña ya... La gent que viu a Madrid ens té molta admiració als catalans. I em va sobtar perquè la gent de seguida que sap que ets catalana et diu, ostres, que bé que treballeu els catalans, que professionals que sou, dona gust, Barcelona és la ciutat per viure, és preciós, i t'ho expressen de seguida molt obertament. I jo pensava, nosaltres a l'inrevés ho faríem, això. Hi ha humor madrileño? No el conec. L'humor madrileny a mi m'agrada molt perquè, a diferència del nostre, aquí s'és més foteta, més socarrón, seria la particularitat. La gent de seguida fa bromes encara que no tingui confiança en tu. I jo crec que a Catalunya ens esperem una mica a tenir una mica més de confiança per si de cas. A mi em fa l'efecte que sí, que moltes vegades hi ha com un concepte de la prudència diferent en aquest sentit. Però, clar, per tant, el que jo veig és que tu sempre recordes que ets català. Tu no dius los españoles, no sé què, no sé què. Ui, no. Això no... Jo no tinc valor. Què vols dir? De fer bromes en general de los españoles. Perquè coses, jo crec, coses que los españoles estiguem disposats a admetre que són gracioses, que fan gràcia, jo crec que no hi ha tantes. I tu ets un tio amb sentit de l'humor? No ho sé, a mi, per exemple, la gent que fa acudits no les suporto. A mi tampoc. No m'agraden. Va, voy a contar un chiste ahora. No, a mi no. No me lo cuentes. Nosaltres treballem amb molta tensió, a contrarrellotge, moltes vegades, i algú que pugui fer un acudit en un moment que destensa la situació, jo ho valoro moltíssim, és molt important el sentit de l'humor. Tu has hagut de canviar alguna cosa per agradar aquí, a fora de Catalunya? He hagut de deixar de discutir ja. És que s'ha d'explicar moltes coses, el que passa a Catalunya, no? S'han d'explicar moltes coses. Aleshores, a vegades em costa explicar-les, També et dic, però nosaltres al final som ambaixadors, una mica el que passa allà, quan diuen els polítics. No, els polítics som els que... La gent com nosaltres, catalans que estem fora de Catalunya, hem d'explicar el que està passant a Catalunya, no? Un dia diré que soy murciana, perquè la gent dirà, ai, que bonita la huerta murciana, saps? Ràpidament tens un comentari positiu. Sí. O tu dius a Euskadi, oh, coño, que bien se come en Euskadi, no? Galícia, oh, la mariscada i tal. Tu dius que ets català i hi ha un silenci a vegades, saps? Tu has hagut de canviar l'accent? No.
Jo, és l'accent que porto. En castellano, a ver cómo hablas. No, yo te hablo en castellano normal, ui, así. Ui, pero es muy de la moraleja, ¿no? Això no ho havien dit mai. Aquest català no és d'escoltar-lo a casa meva, aquest català és de mirar molt TV3, clar, de llegir molt en el seu dia el diari Avui, clar, i que la ràdio del meu poble em deixessin fer molts programes quan jo encara el català no el tenia molt depurat. Quan vaig arribar la primera vegada a Madrid, el meu jefe llavors em va dir tendries que perder el acento català. I jo, que havia treballat a Televisió Espanyola i a la SER, i jo pensava que pràcticament no se'm notava, i hombre, és que no se me nota mucho, no? Diu, lo tienes que borrar. I dic, però bueno, ¿por qué? Perquè no teníem llavors una presentadora que era canària. Mm. I, no, és que genera rechazo. Una cosa molt curiosa és que el nostre equip està ple de catalans. Perquè va venir el primer i va començar a fitxar la resta. I som molta gent catalana a l'equip i nosaltres parlem català entre nosaltres. I el nostre equip ha après català. Ha après català. No el parlen, però l'entenen perfectament. Jo parlava amb Gila, me'l trobava a l'aeroport alguna vegada, Gila. Sí. I em deia, estoy encantado en Cataluña. Sí, sí. Menos cuando pongo TV3 para ver un partido de Madrid. I des de Madrid. Sí. I com en TV3 diu que els gols del Madrid no els cantava, pràcticament. Una amiga em deia, volia anar a la Costa Brava, però tot eren pegues, saps? Es que és muy caro, es que claro. I el mar com és? Porque claro, voy con los niños y esto me han dicho que... Yo al final era tan pesat que li vaig dir... Mira, ¿y sabes qué pasa? Li vaig dir, es que está lleno de catalanes. I diu, claro, encima esto, sí, no, me voy a ir a València. I tu de quin equip ets? No en tinc. No ets de cap partit? Ai, de cap partit, de cap equip. No, soc, però no ho dic. Ah, a mi sí que m'ho pots dir, home. No. Però jo no he vist un partit de futbol. Tu diràs, tu tens pinta de dir les coses. Has hagut de canviar d'equip? No, tampoc no. Oh, ja veig, m'estàs enganyant, ja ho veig. No. Ja ho veig, i tu veig els ulls. No, no he canviat res, no he canviat res. Tu ets com el Figo del periodisme. No, però... Sí, no. Ara, t'ho refotem. Sí, tu ets el Figo del periodisme. O sigui, el Figo ens va fer això i tu també ens ho has fet. Jo dic el mateix aquí, que a Barcelona, a València, dic el mateix. De Madrid, tu qui creus que jo podria anar a visitar perquè m'expliqués ben bé el que és l'humor d'aquí que es pugui entendre a Catalunya? Tinc un company d'aquí, Wyoming és perfecte. És el Wyoming. El cap al Gran Wyoming, per exemple. Ves a veure el Wyoming. Perquè jo crec que és el màxim exponent d'aquest tipus d'humor. Foteta, socarrón, molt intel·ligent en el seu cas. Ves-hi i aviam què et diu ell. Va bé, m'acabo el cafè. Molt bé. Em fas mal cada cop que m'agafes la mà. S'ha de fer així, la mà. Adéu. T'acompanyo. Va. Vinga. No, fes. Adéu. Que és un home molt ocupat, a més. A veure, anem. On anem? És per aquí. L'has de parlar de vostè. Hola. Sí que està a Wyoming. Que se ponga. De Ángel Yácer, dígame. De Wyoming, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Sí, mira, que soy Ángel Yácer. Sí, que sí, estoy en Madrid. No, que te llamaba por si podía pasar a hacerte unas preguntas y charlar un rato sobre Gila. Sí, sobre el humor catalán aquí en Madrid, sobre el humor de aquí en Madrid, en Cataluña. Sí, pues es para TV3. Venga, pues ahora nos vemos. Hasta ahora. Adiós. Ay, no, yo no sé mai quan parlo sobre Gila ni quan parlo en broma, que està mal. Hombre, ¿qué tal? ¿Cómo estás, Ángel? ¿Qué tal? Venga. Me han dicho que le tengo que llamar de usted. Bueno, como quieras. ¿Por qué crees que gustas tanto? Yo soy un tío anormal en el sentido estadístico. Entonces, tú ten en cuenta que yo he sido el presentador más atípico de la tele en el sentido de que yo no tengo dicción, no tengo memoria reciente, me equivoco. Soy muy ajeno a las circunstancias. Sí. Eso, por un lado, me ha dado tranquilidad escénica, que claro, me permite que me la sude el entorno, sí, pero por otro lado, no me permite estar a tantas cosas como una persona normal. Vale. Y entonces eso... Eso hace gracia. Hace gracia. Pero los catalanes, ¿cómo nos ves tú? Muy bien. Sí. Sí. Yo siempre... Por eso ahora cuando me preguntan todo esto de la independencia y todo eso, me siento un poco abrumado, porque yo siempre les he considerado unos grandes aliados. ¿Y tú qué crees que tenía el Gila que tan agradaba? Pues probablemente talento. Él fue, para empezar, él fue el primer, esto que ahora se lleva tanto, stand-up comedian, ¿sí?, fue el primero, la primera persona que no contaba chistes, sino que contaba historias. Sí. Contaba historias y era de un talento extraordinario, es decir, ha habido frases que han quedado ya para los restos, como aquella famosa de Sherlock Holmes, deteniendo a Jack el Destripador, sí, que se cruzaba con el pasillo y le decía, alguien ha matado a alguien, y tal, es que esto es la hostia. Tenía una sensibilidad especial para captar detalles costumbristas.
Y venía de un mundo muy concreto donde esas pequeñas cosas a él le marcaban mucho. Y cuando las contaba, cuando nos contaba lo obvio, nos hacían gracia. ¿Y ahora tú qué crees que haría? ¿De qué hablaría? Es que yo creo que a Gila, como a Unamuno, le dolía España. Y entonces, en la gente que realmente quiere a su país, en esta circunstancia lo pasa muy mal. A mí me pasa. Sí. Yo lo paso muy mal. ¿Por qué? Porque no los soporto. O sea, este atajo de sinvergüenzas y de gentuza. Pues bueno, pues esta gente que va con una tarjeta black y dice que lo que hay que hacer es trabajar más y ganar menos. Y que si tu hijo no tiene para comer, ya comerá. Pues no lo soporto. Pero tú haces humor de esto. Sí, yo hago humor de esto. Claro. Bueno, para que se ría la gente. Pero otra cosa es que me haga gracia a mí. A mí no me hace ni puta gracia. Pero ese humor del absurdo, tú también lo sí, tienes. Sí, a mí me pasa una cosa que decía Groucho más. Decía, si eres capaz de hablar durante mucho rato, sí, te saldrá algo gracioso. Yo soy producto de un deterioro orgánico que se llama verborrea. Entonces, este hecho de no poder parar de hablar tiene dos salidas. O eres el tío más coñazo del planeta y la gente te evita, o te conviertes en algo gratificante a través del humor, por ejemplo, que te permita congraciarte con tus semejantes. O sea, que tu humor se basa más en reírte de los demás. No, no. Bueno, en hacer broma de las cosas que a lo mejor no tienen sí, gracia. Sí, ¿no? Sí. Madrid es un sitio muy extraño porque es, por un lado, es una olla express, todo se vive con mucha intensidad, aquí está la Corte, aquí está el Congreso. Entonces esto todo es... O sea, yo, por ejemplo, a veces en época electoral que voy a Barcelona, noto un relax que me parece como si la gente fuera irresponsable. Porque aquí está todo el mundo en una tensión acojonante, sí, y con la vena gorda hablando en los bares. Pero por otro lado, Madrid realmente no es de nadie. Es decir, que Madrid era un villorrio y ahora pasó a ser 4 millones de habitantes. Con lo cual es un sitio tan absolutamente impregnado por la inmigración, claro, que no tiene tradiciones. El chotis, que es el supuesto el baile madrileño, es un baile escocés. Y se llama así, Scottish, y de ahí viene la palabra. ¿Y hay humor madrileño? Sí, sí. ¿Y cómo es? Es más una forma de entender la vida y de hablar, que a mí me hace mucha gracia. Y es exclusivo. Desde fuera se puede ver como un acto chulesco, pero es muy gracioso. Pero dame un ejemplo para que yo lo entienda. O sea, así como soy el andaluz. Pues, por ejemplo, dice, yo que son. Pues mira, yo entro en un bar en Madrid y me está la camisa grande, como es el caso, porque no me la probé. Y entonces el camarero me diría, el difunto era mayor y sigue trabajando, ¿no? O vas con una chaqueta determinada y para vacilarte, el mismo camarero te puede decir, no había de caballero. Y tal. O sea, es muy concreto. ¿Y si tuvieras que descolgar un teléfono y llamar al enemigo, a quién llamarías? Ahora mismo. Que se ponga, ¿eh? Sí, a Moncloa, sin ninguna duda. Sí. Sí, sí, yo ahora mismo la hago responsable de todos los males. ¿Y se pondría? ¿Qué coño se va a poner? Si no se pone ni para los periodistas, sale tarde de un plasma. Te he traído un regalo. ¿Ah, sí? Sí. Ah, mira. Sí, sí. Yo también, yo no soy muy de banderas. No. No, que me encontré una vez apilados así, pum, pum, y eran boletines oficiales del Estado. Y en la primera página había una frase del caudillo, don Francisco Franco Bahamonde, y eran todas espectaculares, parecían de Gila. Y una de ellas decía, yo soy el caudillo de todos los españoles, no soy partidario de algaradas banderizas. Algaradas banderizas. Esto. Estos son algaradas banderizas. Estos son cuando la gente se echa a la calle y todo eso. Sí, sí, sí. No es partidario de eso. España es una y yo soy su puto dios. Así era. Así era, sí. Pero bueno, o sea, No, ya está. Es que yo me la pondré un día. Claro. Bueno, a lo mejor si un día se independiza Cataluña y me exilio allí, pues me voy, entro con esto, que siempre es una buena carta de presentación. Sí, sí, ¿no? Esto gusta. Yo soy.